Això se sabia des del 2014. Com pot ser que des del 2014 fins al 2017 no s'hagués fet aquesta licitació, o fins al dia d'avui encara n'hi ha algunes, però és que les últimes més importants que s'han fet, que parlem de capital important, com per exemple doncs el tema de la diàlisi i demés, són del 2017. Com pot ser que durant tants anys no s'hagi pogut legalitzar això quan se sabia que hi havia irregularitats? Nosaltres hem insistit en cada Consell d'Administració, ho hem fet públic quan hem pogut. És en aquest sentit que nosaltres demanem responsabilitats polítiques. Ell, d'alguna manera, el que fa és exculpar-se perquè diu que ell no ha tret cap profit de tot això i que moltes d'aquestes licitacions no les ha fet ell perquè ja eren anteriors. Nosaltres no entenem si això és un delicte o no és un delicte. Nosaltres entenem que ha d'haver un control polític de la gestió de les empreses municipals.